Bon dia, és 23 d'abril, són la 1 del migdia. Molt bona diada de Sant Jordi a tothom. Avui un missatge dividit en dues parts, una part de gestió i una altra part dedicada a Sant Jordi, que crec que també és important que el puguem celebrar ni que sigui en confinament. Primer, la part de gestió, parlar-vos de les pluges que hem tingut aquests dies, que han tingut afectació en alguns carrers i que ens hem quedat sense llum. Avui, que ja no plou, s'estan reparant els quadres que hi havia filtracions i hem fet saltar els diferencials i per això no hi havia llum i es recuperarà, jo crec que avui amb tota normalitat els carrers que estaven foscos ja tindran llum. Altres afectacions que va tenir la ciutat, va caure un arbre important, un pi en el carrer Albacete, que ja es va retirar, i que la carretera dels Botanos segueix tancada i hi ha algun desprendiment que hi ha hagut a la zona del port i també a la carretera de Tossa. Després hi ha un tema que us vull comentar, que heu vist que s'ha generat una certa polèmica, una polèmica important, amb el tema de que els nens surtin al carrer. Fixeu-vos que no us he comentat res en els 2 darrers dies, perquè quan deixin de donar missatges contradictoris als 2 governs, podrem donar un missatge i poder traduir quina és la normativa final. I per això, com que això no passarà fins d'aquí dissabte, doncs dissabte direm exactament què és el que es pot fer i què és el que no. Llavors, mentrestant, continuem mantenint el confinament i tothom tranquil. Vull dir que no hi hagi novetats respecte a això, a la sortida de casa, sinó que mantenim el confinament i dissabte us traduiré allò que sembla que el govern podrà aprovar, però ja ho dic, sempre jo crec que ha de prevaldre el sentit comú, que a vegades, per lo que veig, no és el més comú dels sentits. Ja m'enteneu. Escolteu, temes de Sant Jordi. Mireu que avui vaig molt ben acompanyat. Tinc aquí el drac, que m'ha fet el meu nebot, són els avantatges de viure en família, un drac molt xulo, i també les tasses solidàries, que aquí teniu l'imatge que ens ha fet en Dani del Sant Jordi. Però no vull aturar-me aquí només, i que també sabeu que hi ha artistes locals, hi ha escriptors, i avui m'he posat en contacte amb una escriptora local que a mi m'agrada molt, i ella mateixa ens llegirà un dels seus poemes, que aquests dies jo crec que ens fa molta falta, que és un poema sobre les abraçades que crec que també us agradarà. Anem a escoltar-la un moment. Bon dia a tots i a totes i feliç diada. Primer de tot, m'agradaria dir-vos que en un dia tan especial com avui no deixem d'omplir les nostres cases de llibres, roses, poesia i també molt d'amor. És per això que m'agradaria llegir-vos un dels poemes del meu primer llibre, que es titula Crónica de un regreso, y el poema es Abrázame. Abrázame, hasta que rompas todas las verjas que encierran mi alma, hasta que tus labios repasen mi frente, buscando contener cada una de mis lágrimas, hasta que explote cada una de las estrellas del universo y pinte tu nombre en el cielo, hasta que los pájaros pierdan el miedo al vuelo y el mar endulce cada costa, cada playa. Abrázame, libre, valiente, radiante de luz, convertido en hogar. Doncs moltes gràcies a la Laia Dobao per aquest poema, gràcies Laia, i jo m'acomiado de vosaltres, aquí acompanyat del drac que m'ha dibuixat en Guillem i de les tasses solidàries d'en Dani Lan. M'acomiado fins demà amb un nou missatge. Recordeu, no deixeu de llegir, no deixeu de somriure i no deixeu d'estimar. Fins demà.